com a degà em correspon ara anar passant la paraula als diferents membres que m'acompanyen de la taula i en primer lloc té la paraula el director de les jornades, el doctor Massip. Bé, il·lustríssims degà de la Facultat de Lletres i director del Departament de Filologia de Cabana, amb degà comissari rector de Vallfogona, me sentiu? Benvolguts col·legues, amics, alumnes, quan a principis d'any va sortir els ajuts de la institució de les lletres catalanes per l'organització d'actes, no? Vam pensar que seria bo doncs, optar-hi amb un projecte de jornades internacionals sobre el barroc català, amb motiu de l'any rector de Vallfogona. Vaig engrescar els col·legues de les universitats de Girona i València, que de seguida em van suportar. La sol·licitud s'havia de fer digitalment a través de recerca de la URB. Vam anar una mica contra rellotge, però vam aconseguir presentar. La sorpresa és que mesos després, quan es va fer la resolució, ens vam assabentar que havíem quedat exclosos perquè la sol·licitud havia entrat en el sistema informàtic de la institució 5 segons tard. Però les jornades ja estaven encarrilades i, evidentment, doncs, vam assumir, especialment el grup de recerca Vivembre, l'AIREM, Nexus, que compartim la Universitat Rovira i Virgili i la Pompeu Fabra, i vam decidir tirar endavant. Això sí, amb la complicitat i l'ajut de les expressades universitats de Girona i València i la col·laboració inestimable de la nostra Facultat de Lletres. La meva dèria pel rector ve de molt lluny. Jo, de fet, he crescut entre els versos del rector, perquè mon pare, des de ben jove, havia valorat el seu temps i qualitat poètica, que durant la major part del segle XX, com sabeu, el menys feia. De fet, ell encara va poder comprar a bon preu dues edicions del segle XVIII, la Prínceps de 1703 i la Falsa de 1700, a banda d'altres del segle XIX, una de les quals va regalar el seu amic i còmplice de Gèminis, Gerard Vergés, que, com veurem en les jornades, també va saber apreciar la força lírica de García. Les edicions que he heretat i que guardo com un tresor especial. Quan va accedir a la direcció de l'Arxiu Històric i Museu de Tortosa, l'Ajuntament li va encarregar de confegir el programa de les festes de la Cinta de l'any 1961, i va incloure una pàgina dedicada al rector de Vallfogona amb la reproducció del romanç de la Rocafera de Tortosa, que com sabeu és una peça excepcional del bestiari festiu i que doncs, presidia tant la processó del Corpus Christi com la de la Catrona. No? Encapçalava un extracte del pròleg de la primera edició on els rectors de Valls i de Pitalluga deien, entre altres coses, «Puix l'obrà Tortosa amb tan gran fill lo donà a la nació catalana, espectable entre totes les del món, un príncep de la poesia lírica». Quan ho van veure, ja imprès les autoritats franquistes, van fer desenquadernar el programa i reimprimir el full en paper de jurat, com dèieu, el mateix tipus, suprimint el mot «catalana», que definia Ailas, la nació de García i la nostra. Per això conservem uns quants fulls d'aquestos originals censurats. Fruit d'aquesta passió heretada i aviat compartida va ser l'edició crítica de la comèdia de Santa Bàrbara que van fer la meva germana Àngels i jo a partir de les principals edicions conegudes dels segles XVIII i XIX, precedida d'un estudi històrico-literari, escènic i lingüístic realitzat el 1982, quan se celebrava el suposat aniversari del naixement del rector, les publicacions de la Universitat de Barcelona, que s'encarregaven de dur a terme, doncs van entretenir-se en el llibre fins al 1987, quan just havia aparegut un estudi d'Albert Rosic que rectificava la biografia que proposàvem i, corregides ja les galerades, només vam tenir ocasió de mencionar-ho en una addenda. La publicació no només s'havia allargat durant 5 anys, sinó que es va descuidar els dibuixos escènics que acompanyaven la peça. Però tanmateix va constituir una ferma reivindicació de l'obra poètica del rector. Malgrat que està descatalogada i que ha estat silenciada sistemàticament per alguns acadèmics amb ínfules, l'edició encara es pot adquirir per internet, com ho va dir l'altre dia l'Ivan Beltrán, el director de la representació del vespre.
Bé, més que representació, serà una lectura dramatitzada amb actors professionals en els papers protagonistes, que ha estat possible gràcies a la munificència del grup de recerca d'Albert Rosich, amb uns recursos lògicament limitats, dels quals n'hem extret, espero, el millor profit, com podreu comprovar. Agrair també a la Germandat Tarragonina dels Natzarens, que ens han cedit generosament l'espai de Sant Miquel del Pla, església desacralitzada, que avui sacralitzarem amb la geografia escènica de Bàrbara en el dia de la seva onomàstica. I sou tots convidats. I gràcies a la Càtedra Baixeres, del nostre departament, que col·labora en sufragar el concert espectacle de demà a l'Aula Magna per ploure aquestes jornades. Unes jornades que posen de bracet els millors especialistes en la literatura catalana del barroc amb els joves investigadors que s'han decantat per posar el seu talent en la recerca d'aquesta època tan bescantada d'ençà l'autoanomenada Renaixença. Una època que ha estat col·locada justament al lloc que li correspon pels conspicus estudiosos que avui ens acompanyen, però que ha d'acabar de desempallegar-se d'inèrcies absurdes alimentades amb aquell autoodi induït pels que ens volen sotmesos i que encara campa en altaveus tan influents com els mitjans i l'ensenyament. A veure si desterrem d'una vegada aquella paraulota injusta i esbiaixada, que no mencionaré, i que baladregen els més impermeables per designar el període que abraça el segle XVI, XVII i XVIII. Uns segles on va brillar García amb inusitada força i en els que sorgiren altres autors com Joan Terré, Gasulla d'Ursino, el canonge tarragoní Josep Blanc o el millor dramaturg del barroc català, Francesc Fontanella, que, per cert, va morir a l'exili. Quina novetat al regne dels tirans, oi? Unes jornades que, a més, ofereixen una perspectiva de gènere que aspira a posar en valor la feminitat com a estímul i motiu creador i alhora a fer emergir les dones escriptores de l'època. Comptat i debatut en un enfocament pluridisciplinari que prendrà un pols a la influència i ressonància de Vicent García en el panorama literari català coetani posterior. Segur que tot plegat en trobem un gran profit. Moltes gràcies. Gràcies. Té la paraula el doctor Pradilla, director del Departament de Filologia Catalana. Bé, bon dia a tothom. Jo no seré tan... protocolar i no diré tantes coses de substància com ha dit el Francesc. No em referiré allò de les il·lustres i més autoritats. Ell ho ha fet encara que fora de micròfon. La meva funció aquí serà, sobretot, donar-vos la benvinguda més sentida al Departament de Filologia Catalana de la Universitat Rovira i Virgili, a la Universitat Rovira i Virgili, en definitiva. Us situaré en context, no és per fer-me el xulo, aquesta és la veritat, tot i que el que us diré en definitiva sí que pot donar de sí. Heu arribat a un departament que porta, diguem-ne, un trimestre, en aquests moments, que acabarà sent el quadrimestre d'una baixa evolució acadèmica extraordinària. No? Vam tenir a l'octubre les jornades de la càtedra de Josep Anton Baixeres dedicada a Jaume Vidal Alcover, al mes de novembre vam tenir dues activitats, la jornada del grup de recerca Identitats en la literatura catalana sobre la balada, la setmana passada vam acabar el sisè col·loqui internacional de lingüística de Pompeu Fabra, i ara iniciem les jornades d'Ona, Peros i Sandera, no? L'univers femení, l'obra de Vicent García, el rector de Vallfogona. En aquest gènere de les presentacions de les jornades i congressos, quasi ens hem afiliat al degà de la facultat, que sempre aquí donant paraules i donant per començades les jornades. Bé, encara m'agradaria dir que fa no res va haver una excursió que els estudiants del grau de Llengua i Literatura Catalanes i del màster d'Estudis Humanístics van fer la ruta literària del rector de Vallfogona, va ser com una mena de preàmbul, no?, d'aquestes jornades. Per tant, Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do
el quadrimestre que estem tenint en aquesta universitat. Fem classes fins i tot, a més de qualitat. Bé, dit això, jo no voldria entrar a fer consideracions acadèmiques sobre el que es dirà aquí, el meu àmbit d'expertesa és un altre, és evident. Estem parlant, en definitiva, d'un rector de Vallfogona com un dels primers, fins i tot, potser cronològicament parlant, no, d'aquest període barroc. Sort que m'has dit que no digui la infausta paraula. Per tant, un personatge molt controvertit, efectivament, no? Molt popular i llegit, molt popular i llegit, però ara també plasmat, pot ser injustament plasmat, com s'ha dit. Especialment, diguem-ne, per un model de llengua, que aquí sí que hi ha coses que m'interpel·len, però no en parlaré. Efectivament, estem parlant d'una persona certament interessantíssima que s'ha posat altra vegada, ell, en definitiva, la seva obra i el període, el barroc. Jo diria que les darreres dècades hi ha hagut una revalorització important, i en aquesta revalorització hi ha tingut molt a veure persones que avui són aquí, els equips de recerca, en definitiva, que formen part d'aquesta jornada, doncs han posat damunt de la taula tot de bondats que avui en dia les veiem com a tals, i per tant ens fan gaudir moltíssim d'aquestes figures d'una història, d'un període maltractat, per dir-ho curt. Bé, jo crec que aquestes activitats, i aprofito que avui tenim també molts alumnes, són un bé de Déu, són un bé de Déu. Deixeu-me donar un toc de laïcitat a l'expressió. Són un bé de Déu extraordinari, són aquestes activitats fora del currículum, en definitiva, dels plans d'estudi, que és fonamental de poder pouar en els coneixements que s'aniran donant. Teniu aquí una nòmina d'intervenents d'autèntica excel·lència, gent destacadíssima, en definitiva, que us oferiran doctrina que estarà molt bé de poder-la escoltar i poder-la metabolitzar en la vostra formació. I res més, agrair especialment al Francesc, no?, que des del departament ha tingut un paper rellevant en l'organització d'aquestes jornades, i a tots vosaltres desitjar-vos unes molt bones jornades. Moltes gràcies. Té la paraula el senyor Pedrals, comissari de l'any, rector de Vallfogona. Molt bé, moltes gràcies. Bé, el segle III... Ara sí, em sentiu? El segle III abans de Crist, Calímac de Tràcia va arrasar la ciutat d'Astacos i el rei de Bitínia va decidir, Nicomedes, va decidir fundar-ne una de nova i va fer una nova capital que li va posar el seu nom. És en aquesta ciutat on diu la tradició que va néixer i va viure Santa Bàrbara. A la tradició, però, d'aquesta vida d'aquesta noia comença el segle XII a l'Speculum Historiale i segueix amb la llegenda àurea de Jacopo de Baratze, el famós Santiago de la Voràgine, i llavors se la va fer santa al segle XIII, és a dir, se la va beatificar al XIII. Al segle XX, però, aquesta santa, com que semblava que històricament no tenia cap mena de base on assentar-la, diguéssim, a part de la tradició aquesta que la situava en aquella ciutat, l'any 64 el Vaticà va decidir que santa ja no acabaria de ser, però que com que ja tenia molta tradició se seguiria podent celebrar Santa Bàrbara tranquil·lament, perquè ja era la patrona dels artillers, era la patrona de la mort sobtada i de tot un seguit de coses, no? I llavors, per tant, gràcies a Déu, encara avui en dia es pot celebrar el dia de Santa Bàrbara el 4 de desembre, que és avui. Santa Bàrbara era un dels referents del rector de Vallfogona, encara no sabem per què. És a dir, tenia una obsessió amb aquesta santa, li va construir una capella, que encara es conserva, bé, es conserva només l'estructura, perquè la capella en si se la van carregar els anarquistes de Verdú l'any 36, és a dir, la van assolar completament, van arrasar-la, com el de Tràcia aquell abans, i llavors, després, a més, va demanar que li arribés una
Relíquia. Relíquia, gràcies. Hòstia, la paraula relíquia la tinc girada, no sé, no em surt mai. Que va demanar una relíquia i just la relíquia va arribar molt poc abans que el rector morís i després va escriure una comèdia de Santa Bàrbara que avui, feliçment, podrem sentir. A mi em fa molta gràcia tot això perquè, clar, la ciutat que va fundar Nicomedes era Nicomèdia. Per tant, Bàrbara era Bàrbara de Nicomèdia. Però avui tindrem la comèdia. És a dir que, en certa manera, girarem el seu gentilici. I em fa molta il·lusió. És una tonteria molt grossa, però, veus? I llavors, em fa molta il·lusió també perquè em sembla el colofó perfecte per un any de l'any del rector de Vallfogona que hem estat celebrant enguany i que o sigui, acabar així, tots així junts i parlant del rector i... Em sembla preciós. Res, moltes gràcies, Francesc, per tot l'esforç que has fet. Moltes gràcies a tots, moltes gràcies a la Rubí i Virgili. I per molts anys, rector. Molt bé, moltíssimes gràcies. Abans d'acabar, deixeu-me reiterar els agraïments als organitzadors i en primer lloc al doctor Massip, que em consta que des de fa molts mesos que està treballant durament per constituir un programa que em sembla fabulós, ple de gent puntera en l'àmbit que segur que servirà per enriquir molt més el tema del Congrés. També el comitè científic, que veig que és un comitè molt ampli i a més internacional, i on veig que, per exemple, he vist no només que hi ha universitats catalanes, sinó que n'hi ha moltes d'italianes, amb la qual cosa això a mi em remunta als meus temps, que a més ara he tingut l'ocasió de saludar de nou el meu estimat Giuseppe Grilli, quan vam compartir un temps a l'Universitat Orientale de Nàpols. O sigui que el fet de llegir tots aquests noms no només li dona un eleva a la categoria del Congrés, sinó que a més a mi personalment m'ha portat records molt, molt importants. Sense més preàmbuls, doncs, declaro oficialment inaugural aquestes jornades internacionals i amb un desig, sobretot, que aquests dos dies estiguin plens d'inspiració, de col·laboració i d'aprenentatge. Moltíssimes gràcies.